El club de tenis Els Gorgs acollirà la propera setmana la 12a edició del torneig internacional de tenis femení de les Franqueses del Vallès. Del dilluns 23 al diumenge 29 d'octubre i amb premis en metàl·lic de fins a 100.000 dòlars, les millors raquetes del món del circuit 8a es donaran cita al club franquesí en el que es considera ja el segon torneig femení més important de l'estat, només per darrere del Mutua Madrid Open. És un torneig referent a nivell de femení i a nivell nacional i internacional, sent el millor torneig de pista ràpida d'Espanya, i doncs volem que aquesta setmana sigui una festa de l'esport, del tenis, de l'esport femení, i que tothom que vulgui pugui venir al Club dels Tenis dels Gorgs doncs, a disfrutar d'aquest torneig. A les franqueses hi podrem veure fins a 11 jugadores que es troben actualment entre les 100 millors del circuit. La cap de sèrie al torneig serà la neerlandesa Arantxa Rus, número 51 del circuit 8a i guanyadora de fins a 24 títols del circuit ITF. En categoria júnior va guanyar l'Obert d'Austràlia l'any 2008 i com a professional arribaria a uns vuitens de final de Roland Garros l'any 2012. La neerlandesa està, a més, en possessió d'un curiós rècord en el circuit professional, ja que va protagonitzar la ratxa perdedora més llarga de la història del tennis femení. La seva principal rival a tenor del rànquing serà Katie Bolter, número 56 del món. La britànica ha guanyat el torneig de Nottingham al juny d'aquest 2023 i compta amb 5 títols al circuit ITF. La següent a la llista és Anna Carolina Schmidlova, número 58 del rànquing Vita i guanyadora de fins a 3 tornejos del circuit professional a Katowice, Bucarest i Bogotà, a banda dels seus 12 títols al circuit ITF. L'any 2015 arribaria a ser la número 22 del món. Té molt mèrit que el club de tenis Els Gorgs tingui els tornejos d'aquesta qualitat que estem tenint i aquests tornejos pues, pels jugadors són bàsics, no? Són el pas preprofessional i ajuda moltíssim a que aquests jugadors puguin jugar aquests partits. També destaca l'espanyola Rebeca Massarova, actual número 67 del rànquing Vita, però que el 2016 va arribar al número 2 mundial en categoria júnior, aconseguint el títol a Roland Garros d'aquell mateix any i arribant a la final de l'Open d'Austràlia. A la categoria ITF ha estat capaç de guanyar 6 títols individuals i fins a 7 en dobles.